Bon dia. Aprofitant que tots vostès han sigut molt puntuals en un dissabte, doncs començarem. En primer lloc, si eh, a, eh, a títol personal, volia agrair a l'organització doncs, a la invitació a poder estar amb vostès aquest matí i eh, abans de passar la paraula a Agustí Alcoverro simplement faré un, una intervenció breu d'uns minuts. El, en primer lloc, una, una opinió eh, sobre el títol d'aquest simposi, el el títol, amb en una publicació o en una jornada, en un congrés, el títol és molt important, eh? El és és important que el títol ajudi a explicar de què va una una activitat, en aquest cas un simposi, i al mateix temps que promogui l'interès en el simposi, eh? Aleshores el el títol és una opinió personal, jo crec que compleix aquestes dues condicions. Primer, el el títol eh, dona una idea de què va el simposi i en segon lloc ha ajudat a, a promoure'l. Eh? Recordo eh, fa uns anys a la, a la a la Pompeu Fabra vam organitzar una lliçó inaugural amb un professor americà, eh, que és un professor de microeconomia, i aleshores quan li vam dir, escolta, digue'ns el títol de, de la lliçó inaugural, i ens va enviar un títol que deia eh, Accounting, comptabilitat, eh, sex, sexe i microeconomia. Eh? Accounting, sex and microeconomics ens vam quedar tots parats i li vam dir, escolta, aquest és el títol? Sí, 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 aquest. Bé, vam anunciar la lliçó inaugural i en l'aula la, magna de la Pompeu Fabra, que hi caben 400 persones, es va tenir que ampliar, no s'havia fet mai, amb, una, amb un segon mòdul perquè hi capiguessin 800 persones. Mai hi havia hagut tants estudiants i professors i tot, gent de peus, etc. I només començar a la, la intervenció doncs va dir, mireu, jo en realitat no us parlaré d'accounting, de, de ni de sex, us parlaré de microeconomia. Eh? El que passa que volia que vinguéssiu. Eh? Bé, aquest exemple que us poso era un títol que tenia una de les dues condicions, que era atraure a l'audiència, però en canvi no responia el que realment es va fer. En canvi, eh, volia felicitar els promotors perquè és un títol que compleix les dues condicions. Eh, explicar de què va i, en segon lloc, atreure. Bé, i també volia fer... Eh, els organitzadors, eh, els organitzadors m'han dit, escolta, fes una breu intervenció, molt breu, el meu terreny està més a prop de l'economia, i té menys referències amb els temes de, dels que avui es parlarem, que és el tema de l'exili, i simplement volia donar unes, unes opinions, molt, opinions, en algun cas alguna petita dada, sobre la relació entre l'economia i el procés en el que estem. Eh? Perquè molta gent eh, es pregunta, escolta, això acabarà bé, com anirà eh, bé? Aleshores, eh, com sabeu bé, i, doncs, el, el model actual de relació econòmica, almenys econòmica, amb l'estat espanyol és un model que no és viable Sabeu també que el, el, el principal problema, els principals problemes segurament són de tres tipus. Hi ha un tema d'estatus de, o de reconeixement del país, un segon problema és el lingüístic o cultural, i hi ha un tercer, una tercera pota, n'hi ha més, però hi ha una tercera pota que és la econòmica. Aleshores, referint-me només a la part econòmica, doncs aquesta, aquesta part és un model de relació que no és viable. Fa alguns mesos recordo que parlàvem que és una relació que condemna a Catalunya a ser un bonsai. És un bonsai que se li van tallar en branques i llavors té molta dificultat per poder-se desenvolupar. Si em permeteu, us donaré algunes dades. Eh? Per exemple, uns quants percentatges. 6%. 6% és el que representa el territori català dins de l'estat espanyol. 6%. 16% és la població. 20% és el PIB. El 16% de la població fa el 20% del PIB. 21% són els tributs. Per tant, el 16% de la població paga el 21% dels tributs totals, la recaptació total de l'estat espanyol. Però ara anem a baixar import, percentatges. Eh? Fins ara us deia 6, 16, 20, 21% dels tributs, però despesa pública. És a dir, aquests tributs, la contrapartida és una despesa pública. Doncs amb despesa pública estem, en el millor dels anys, amb un 14% aquest 14%, vol dir el 16% de la població rep el 14% de la despesa pública total que es fa a l'estat espanyol. Aquest 14% doncs, vol dir doncs, menys metges, menys mestres, menys bombers, menys medicaments, etc. Eh? Un altre percentatge, 8%. Aquest 8% és la inversió, la inversió en infraestructures. A vegades, un quan va per l'estat espanyol, doncs hi ha llocs on veus que hi ha molta infraestructura, molta inversió pública i hi ha llocs on n'hi ha menys. Per tant, és 14% de despesa pública, 8% d'inversió, 4%. 4% serien eh, autovies gratuïtes. 4%. Però hi ha un 26%. Un 26% tenim a Catalunya en relació a Espanya que és autopistes de peatge. Eh? O sigui, el percentatge que tenim més alt que la mitja és un 26% de totes les autopistes de peatge que hi ha a l'estat espanyol. Per resumir-ho amb una altra dada, per exemple, una dada molt recent, amb el que portem de 2013, totes les comunitats autònomes espanyoles s'ha reduït la recaptació fiscal. A totes les comunitats autònomes espanyoles, excepte bàsicament a dos. Una és la comunitat autònoma de Madrid, on els impostos han augmentat, amb, eh, o sigui, el que s'ha recaptat ha augmentat amb 700 milions d'euros, en l'any 2013, això fins al setembre, amb 700 milions d'euros, i què ha passat a Catalunya? Doncs que la recaptació en el que portem de 2013 ha pujat en 1.400 milions. És a dir, en el conjunt de l'estat espanyol, totes les comunitats autònomes han reduït la seva aportació a les arques de l'estat espanyol, totes les han reduït, excepte dos, que és Madrid, 700 milions, que tributa, ha tributat de més, i Catalunya, 1.400. Bé, a, a totes aquestes dades simplement és per donar dades que posen de manifest una relació que fa molt difícil el desenvolupament econòmic de Catalunya. Bé, a partir d'aquí, un altre comentari seria, eh, la gent diu, escolta, i això de la independència és viable o no ho és? El, precisament fa molt poc el Col·legi d'Economistes de Catalunya m'ha acabat una, una publicació que sortirà al gener, on han intervingut uns 20 economistes de diferents orientacions, sensibilitats i tot. La conclusió d'aquesta publicació és que no hi ha cap dubte de que Catalunya econòmicament és perfectament viable si és independent i que ho seria molt més del que és ara. Per exemple, hi ha treball sobre les pensions, doncs les pensions estan molt més garantides en un estat independent que en la situació actual. Aleshores, el, el, un, també una conclusió d'aquest treball és que no hi ha cap dubte en els temes econòmics, on hi ha interrogants és en els temes polítics. Ja es farà consulta o no es farà? Eh, s'estarà dins de la Unió Europea o no s'estarà. Aquí és on hi ha més interrogants, però de tipus econòmic no hi ha cap interrogant. I una altra conclusió d'aquest treball és que el, el que s'apunta que segurament quan la gent diu i això com acabarà, què passarà a partir d'ara? El sentiment més majoritari és que es visualitzen dues etapes en el procés en què estem, dues etapes. Una primera etapa seria l'etapa actual on la Unió Europea doncs, dirà que aquest és un afer intern, no dirà res, però i i això l'Antoni Castells en diu doncs la, la porra, eh? La Unió Europea dirà que no hi ha... no és, és una ferintar, no direm res. però per sota pressionaran o o, o li diran al govern espanyol que convé que faci algun moviment, eh? És possible que no n'hi hagi cap de moviment. Si no hi ha cap moviment, aleshores es passa a la segona etapa. I la segona etapa és quan si no baixa la diguem-ne, el, el, clamor que en aquest moment hi ha en relació amb tots els temes de soberanistes, si no baixa la, la pressió, doncs passaríem a una segona etapa on la Unió Europea doncs, prendrà cartes en l'assumpte de cara a, a, que tots prenguem el mínim mal possible. Per tant, la conclusió de tots aquests treballs, que els hi deia de tipus econòmic, és que no hi ha cap dubte de la viabilitat econòmica de Catalunya amb un estat propi i eh, no hi ha cap dubte també de que les úniques incògnites són de tipus polític. Per tant, la conclusió, abans d'entrar amb un company dels que està avui presents aquí, deia, escolta, això com acabarà? Segur que acabarà bé. que passa? Que de tenir paciència. Moltes gràcies. Bé, i aleshores passaré a, la, a presentar a l'Agustí Alcoverro i Pericay de fet és molt conegut de tots vostès, però faré una breu referència un recordatori. En Agustí Alcoverro és director del Museu d'Història de Catalunya i professor d'Història Moderna de la Universitat de Barcelona. És especialista en historiografia i cultura de l'humanisme i del renaixement i en els conflictes bèl·lics de la Catalunya moderna. És autor de moltes publicacions, però en resaltem dos és eh, la nova Barcelona del Danubi 1735-1738 i Barcelona 1714 els gravats de la Guerra de Successió tots ells temes molt oportuns i molt relacionats amb els temes d'aquest simposi. Oh, sí. Endavant. Bé, eh, doncs, eh... Bon dia. En primer lloc, em pertoca, lògicament, agrair al Centre d'Història Contemporània de Catalunya i a la Societat Catalana d'Estudis Històrics i al professor eh, Jaume Sobrequés aquesta invitació a participar en aquest simposi Espanya contra Catalunya, una mirada històrica. El tema que us explicaré ja fa alguns anys que, que el treballo. De fet, crec que és pertinent avui recordar que la, la meva primera estada de recerca a Viena va ser el 1998, amb un ajut que aleshores em va donar, és pertinent dir-ho, el Centre d'Història Contemporània de Catalunya, que aleshores dirigia en Josep Benet. Per tant, diguem-ne, allà va començar diguem-ne el descobriment d'un seguit de fons que he anat treballant, que de fet van tenir una primera gran concreció en, en el llibre L'exili austriacista, publicat el 2002 per la Fundació Noguera, i que després doncs, he anat ampliant amb altres treballs i articles com, com s'ha esmentat bé la primera idea a considerar, eh, crec que és pertinent començar amb aquest gravat de Jacques Rigaud, que pertany a una sèrie de sis gravats d'una gran qualitat eh, que expliquen tot el procés del Setge de Barcelona. Doncs la primera idea és que el 1714 és una gran desfeta política, de fet és la nostra primera gran desfeta política i eh com no podia ser d'altra manera, provoca moltes coses, provoca una enorme repressió, provoca la la dissolució de les institucions catalanes de l'estat català, però també inevitablement provoca un primer gran exili. Aquest exili, de fet, eh, podríem dir que es dona amb diverses tongades, però clarament cal destacar dos moments d'aquest exili. Per una banda, hi hauria els que més que exiliats hem d'anomenar evacuats, que són aquells que el juliol de 1713, en el moment que els exèrcits aliats abandonen Catalunya, decideixen marxar amb el seu rei, amb Carles III, que ja és l'emperador Carles VI, i eh, situar-se en les terres sota la seva sobirania. A Barcelona s'havia instal·lat un acord reial, aquest acord havia desenvolupat els mecanismes habituals, com ara els Consells, hi havia un Consell d'Espanya, un Consell, etc., hi diversos Consells, i també secretaries, i evidentment doncs, tot un segment de l'aristocràcia dels regnes hispànics que estava a favor de, de Carles III s'havien instal·lat a Barcelona molts d'aquests aquest, col·lectius van marxar juntament amb les tropes aliades i també en aquest col·lectiu, numèricament és el més nombrós van marxar una mica més de 2.000 soldats i oficials eh, dels regnes hispànics que van marxar, com veurem de seguida, cap a Itàlia i després van jugar un paper clau en la Tercera Guerra Turca. Aquests han marxat, com he dit, el juliol de 1713, però el que segueix a la desfeta de setembre de 1614 és molt més nombrós i sobretot és sociològicament molt més divers i des del punt de vista nacional hi ha una clara presència catalana. Hi ha determinats col·lectius que són desterrats per les noves autoritats borbòniques i han de marxar forçosament cap a Itàlia. Bàsicament són dos col·lectius el col·lectiu dels eclesiàstics, que era problemàtic empresonar-los, per tant s'opta per enviar-los cap, cap, a Itàlia, i el col·lectiu, i això us potser us sorprendrà, però pensat té molt de sentit, de les famílies de la resta de regnes hispànics que s'havien refugiat a, a Catalunya i que s'hi havien mantingut durant el setge. Aquest col·lectiu també va ser obligat a marxar i estem parlant de moltes famílies valencianes, aragoneses, però també castellanes, que havien donat suport a l'arxiduc Carles. Es tractava, jo crec, que en cap cas poguessin tornar al seu lloc d'origen i explicar el que havien vist. Es considerava que ja estaven contaminats i que, per tant, no, no convenia que en cap cas poguessin retornar. L'altre col·lectiu, que en aquest cas ho obté a través d'una capitulació, són els comandaments dels fusellers de muntanya i de la guarnició de Cardona, que el 18 de setembre de 1714 obtenen una capitulació, Emmanuel Desvalls, el coronel, eh, i que per tant aquests poden marxar cap a l'exili d'una manera ordenada, eh, que són els únics que ho poden fer diguem-ne d'una manera ordenada. Eh. Però l'exili es compon sobretot d'una allau de gent que quan vas als arxius de Viena comproves que són milers que van marxant en un degoteig constant i que ho fan en els anys o en els mesos i en els anys immediatament següents i que encara tindran una continuïtat a partir de 1725 quan finalment els comandaments que havien defensat Barcelona són alliberats i la majoria dels que encara es trobaven prou bé de salut marxaran tots també cap a Viena. Per tant, és un exili que es va nodrint. Eh? I en tot cas és un exili que en els meus càlculs, que crec que són força assenyats, eh, se situaria entre 25.000 i 30.000 eh, persones, la meitat aproximadament eren eh, catalans del Principat i l'altra meitat eren eh, súbdits de la resta de regnes hispànics que s'havien, com he dit, refugiat a Catalunya a mesura que la causa de l'arxiduc quedava només reduïda aquí. Aquesta xifra que he dit, 25-30.000, la meitat catalans, l'heu de situar en el context demogràfic de l'època i, per tant, aplicar percentatges, com fan els economistes. Penseu que la Catalunya de 1.700 podia tenir aproximadament mig milió d'habitants. Per tant, en tots els sentits, en tots els sentits, aquest exili té molts punts de contacte amb l'exili de 1939. A més a més, els exilis no es mesuren només en termes quantitatius, es mesuren també en termes qualitatius. Qui s'exilia sempre s'exilien els millors. És a dir, s'exilien aquells que han tingut un compromís, que formen part d'una elit que ha apostat, per una opció política determinada i per tant això tindrà unes conseqüències en tots els àmbits del país al llarg de la centúria que seran molt remarcables. Aquest exili es beneficia del de fet que Carles III, l'emperador Carles VI, se sent obligat, eh? és una qüestió gairebé d'honor, no gairebé, és una qüestió d'honor, a trobar una sortida per una gent que han hagut de fugir dels seus països i que han perdut tot per la seva defensa del monarca. I en aquest moment, Carles III acaba, com a emperador Carles VI, acaba de tenir, de recuperar els regnes italians de la monarquia hispànica, sobretot Nàpols i Milà, i també Flandes, i per tant aquest és un punt molt habitual de destinació de l'exili. Evidentment, l'altre punt important és Viena. Viena era un lloc que atreia molt a la gent, tot i que inicialment la política de l'emperador era que aquesta gent, aquests exiliats, es quedessin en els regnes hispànics i, per tant, bàsicament es quedessin en els regnes italians. I després, com veurem també, hi haurà un paper final important per part del que en diríem el regne d'Hongria, entès en un sentit ampli el que era la Gran Hongria fins a la fi de la Primera Guerra Mundial. Aquesta aquesta gent, diguem-ne, i aquests territoris són organitzats des del desembre de 1713, desembre del 13, quan Carles crea a Viena l'anomenat Consell d'Espanya, que es farà càrrec, eh, diguem-ne, del govern real de tots els territoris que pel Tractat d'Utrecht havien passat a les seves mans. Per tant, aquest Consell d'Espanya Viena no era una mena per entendre'ns de govern de la República l'exili, sinó que era un govern que tenia rendes, tenia terres, tenia un nombre molt important, molt important eh, d'habitants i, i que a més a més coincidia en una monarquia la dels Habsburg que s'organitzava en termes compostos. i per tant, diguem-ne, estava al mateix nivell que l'anomenat Consell d'Àustria, l'anomenat Consell de Bohemia i Moràvia, i el Consell d'Hongria, és a dir, una mica els diferents organismes de govern d'aquest espai. Aquest Consell d'Espanya va funcionar en termes reals fins al 1734, formalment encara va resistir dos anys més. Els seus, eh, els seus eh, membres eren bàsicament exiliats i la seva llengua oficial va ser sempre el castellà i per tant la documentació que hi havia és en aquesta llengua. El primer president del Consell d'Espanya va ser l'arcabisbe de València, que era un folc de Cardona, i un personatge clau, com ha analitzat Ernest Lluc, entre d'altres, era el secretari d'Estat i d'Espatx Universal, que era el notari català Ramon de Vilana Perles. Avui aquest edifici és la seu del Hofkamer o Arxiu de la Cambra Imperial. Sí, eh, abans, un altre. Aquest em penso que costarà que surti. No? Bé, eh, volia ensenyar, però si no, si no surt no passa res perquè us, de seguida sabreu a què em refereixo, eh, un gravat, Barquino o Barquino Magna Parens, que va publicar a Viena, amb, amb suport del Consell d'Espanya, el 1718, l'enginyer català francès de Santa Cruz. Aquest gravat és molt conegut perquè, per exemple, els que hagueu comprat el Victus, us haureu trobat que els regalaven juntament amb la imatge. Sí, és un... no sé, no, per algun motiu... Bé. No s'ha carregat. Eh? Bueno, no passa res. Eh, aquest gravat és un gravat de grans dimensions, de metre i mig per metre, que el que fa és explicar el que va ser el setge de Barcelona. Sorprèn una cosa que potser us haureu fixat els que l'hagueu vist i és que la imatge no està feta des de Barcelona cap a les tropes que la setgen sinó des, de, des del fora cap a dintre però ja he descobert per què. Francesc de Santa Cruz era el capità d'enginyers de la guarnició de Cardona. I per tant, no està fet des de Barcelona, sinó que està fet des de Cardona, i des de Cardona veu els assetjadors i els assetjats. Ho, ho, ho simplement l'explico perquè jo crec que és una de les proves que l'exili, com és lògic, es desenvolupa una política de memòria i, per tant, aquesta política de memòria, que donarà lloc també a grans històries com la de Francesc de Castellví, tenia com a primer objectiu deixar constància d'allò que s'havia viscut. Aquest exili és plural i un dels textos que esmentaré després i intentaré comentar breument és el Teatro de Desditxes, Gemidos i Làgrimes d'Espanya i dels Verderos Españoles, etc. Després el comentaré, publicat en aquest cas per un austriacista castellà a Milà el 1716 i que crec que reflecteix molt bé el que era el pensament polític de l'austriacisme castellà aquest exili va jugar un paper clau també com deia en la tercera guerra turca, el 1716 i el 1717 i 18 en les campanyes militars eh, contra els turcs es van conquerir entre altres localitats Tamesbar i Belgrad i dins de la, la coloració diversa de l'exèrcit imperial hi van jugar un paper clau eh, tres regiments de cavalleria hispànics, dos regiments d'infanteria i també una companyia de voluntaris bàsicament dels defensors del setge de Barcelona aquest element ha estat entre altres textos, com veieu comentat en aquesta epopeia panegírica que va escriure el valencià Vicent Díaz de Serralde i va publicar a Nàpols el 1718 en acabar la guerra. És un poema èpic de grans dimensions que fa més de 10.000 versos i eh, Vicent Díaz de Serralde era eh, fiscal de la reial audiència de València en època de Carles III, es va haver de refugiar a Barcelona i després va anar a parar a Viena i finalment doncs probablement va participar directament en aquests fets perquè descriu amb molt de detall ciutats com eh, Tamesbar, Belgrat i altres. Bé, eh, en tot cas, allà on és més notable o més, des, més fàcil de descobrir l'exili és a Viena. Al cap de vall, els catalans havien tingut una vinculació amb Nàpols des del segle XV i amb Milà des del segle XVI. Per tant, hi havia molts espais de sociabilitat vinculants al món hispànic i, per tant, l'exili el que fa bàsicament és recuperar o recollir o organitzar-se al voltant d'aquests espais. En canvi, la relació amb Viena era molt menor i, per tant, allò que veurem eh, diguem-ne a Viena és clarament la presència d'un col·lectiu eh, important, destacat, que tots els viatgers, com a mínim fins a la dècada de 1740, tots els viatgers que van a Viena, ciutat cosmopolita, capital d'un imperi plurinacional, sempre destaquen aquesta presència de catalans. I en concret, voldria destacar sobretot això que teniu aquí, l'església de la Mercè de Viena, una església avui visitable, que va ser projectada i construïda per un gran arquitecte, Anton Òspel, i consagrada el 1724. L'església era contigua a l'anomenat Hospital d'Espanyols, un hospital format en personal exclusivament català, metges i, i personal sanitari, i que va atendre només en els seus primers 15 anys de vida més de 2.500 pacients. Per tant, diguem-ne, això dona idea de la importància d'aquest col·lectiu i de la seva sociabilitat. Eh, tenim, en aquest cas, un fragment del text de Francesc de Castellví, m'hi referiré després amb més detall, en el qual explica el paper clau que van jugar alguns metges catalans en la construcció, en la construcció d'aquest hospital. Un altre element important a destacar és l'església o el monestir de Montserrat de Viena, que juntament amb el, amb el monestir o el convent dels Trinitaris Descalços, que són bastant veïns, doncs van ser àmbits clars o claus de la sociabilitat i que de fet tenen històries paral·leles. Tots dos havien estat edificats al segle XVII però havien estat enderrocats pels mateixos vienesos el 1683 en el moment en què es produeix el setge turc de Viena els dos monestirs estaven fora de muralla i per tant per evitar que es poguessin ser utilitzats com a fortaleses per part dels invasors el que es fa és enderrocar-los amb la promesa de reconstruir-los després. El monestir de Montserrat va ser reinaugurat el 1708, el dels Trinitaris Descalços el 1727, i per tant diguem-ne coincideixen amb els anys àlgids de la guerra i de la postguerra i van ser llocs clarament enriquits pels exiliats, llocs habituals de reunió, i en el cas del Convent dels Trinitaris, a la cripta es conserven un gran nombre de tombes d'exiliats, a més tenim el llibre d'Òbits, per tant podem exactament concretar tots els que eren. En el cas del monestir de Montserrat va ser de, desamortitzat a finals del segle XVIII i avui és un centre evangelista. Eh? Però el nom del carrer és Bart Spanier Strasse, és a dir, carrer dels espanyols negres, fa referència a com anomenaven els benedictins, que eren els de Montserrat, que eren els que, els que estaven aquí. Bé, eh, eh, aquest exili eh, des, de, des de fora sempre es construeix sobre la doble, doble petjada de la consciència de ser llum de casa però també de l'esperança que hi hagi un canvi polític que permeti el retorn. I per tant l'exiliat es defineix, a diferència d'altres persones que es mouen, pel fet de que sempre té una maleta a punt i sempre té aquella esperança que molt aviat eh, hi haurà un canvi que ens permetrà que com a col·lectiu i amb dignitat eh, puguem tornar i cal dir que els coetanis de 1714 estaven convençuts que un canvi pròxim en una guerra internacional permetria tornar posant l'agenda política d'Europa al cas dels catalans i per tant això permetria el retorn. I això efectivament es produeix en dues ocasions. El 1718 comença la anomenada Guerra de la Quàdruple Aliança, que és una guerra en la qual, per una vegada, França s'alia amb els aliats, per tant és una guerra que França, Anglaterra, els Països Baixos i l'Imperi fan contra Felip V, i és una guerra que de fet guanyen en el pla internacional, guanyen perquè recuperen Sicília i Sardenya que havien estat perdudes, és una guerra durant la qual el duc de Berwick entra per Guipúscoa amb l'objectiu d'acabar amb Felip V. En aquesta guerra la resistència interior i l'exili es mobilitza d'una manera massiva, a Catalunya eh, Pere Joan Barceló carrasquet, carrasquet segons els textos coetanis, encara que un segment de la historiografia ha dit carrasclet, doncs eh, Pere Joan Barceló organitza la guerrilla en termes massius i ho fa, cal dir-ho, amb diners i armament proporcionats per la França del duc de Berwick eh? Eh, i, i a l'exili també hi ha diversos moviments i en concret voldria destacar aquesta carta que és del comte Ferran, eh, Felip, Ferran i Sassirera, en la qual encara el 1723, en ocasió de l'inici de la conferència de Cambrai, que havia de portar una pau general, sol·licita a l'emperador el dret o el permís a assistir-hi com a ambaixador de Catalunya. Cal dir que durant el setge de Barcelona eh, el govern català, la conferència dels tres comuns, havia enviat ambaixadors a tots els estats aliats, Eh, Ferran era eh, a la Haiia, de la mateixa manera que Dalmases era a Londres i eh, Berardo, el comte de Montnegre, era a Viena. Eh? En aquest moment el 1623, l'únic d'ells que continua viu és justament Ferran. i Ferran li recorda a l'emperador que, en el moment del setge de Barcelona, quan havia mort la reina Anna i havia estat proclamant rei d'Anglaterra, Jordi I de Hanover, quan Jordi I de Hanover camí de Londres, passa per l'Aia, li havia demanat una entrevista, li havia concedit i allà Jordi I li havia dit que en el moment de ser coronat el primer que faria és enviar la flota aliada o anglesa en aquest cas que hi havia el port de Maó cap a Barcelona per alliberar-la del setge. El que passa és que aquesta entrevista s'havia produït el dia 18 de setembre de 1714. Eh? Ni, ni l'un ni l'altre sabien el que havia passat, encara no hi havia Twitter ni aquestes coses d'ara, però, eh, diguem-ne, eh, per tant, Ferran en aquesta carta li diu a l'emperador el rei Jordi I, a mi em va dir això i jo vull anar en aquesta reunió com a últim ambaixador de Catalunya per defensar aquest dret eh, i ho diu clarament eh, en, en aquest sentit eh, la, els ambaixadors de Catalunya durant el setge i també aquí ell defensen la idea de la creació d'una, diuen textualment república lliure de Catalunya en el moment del setge diuen República Lliure de Catalunya amb Mallorca i Eivissa perquè aleshores encara estaven unides al país eh, sota algun tipus de garantia o protectorat anglès i això fa referència a aquest últim text que us volia passar el, dia via fora els adormits i hi ha una segona guerra importantíssima la guerra de successió de Polònia en el marc d'aquesta guerra que torna a ser una guerra internacional com havia sigut la guerra de successió d'Espanya eh, les tropes de Felip Quina entren a Nàpols i conquereixen el territori i això obliga molts dels exiliats que porten 20 anys exiliats a reexiliar-se cap a Viena ja veurem que això genera una sèrie de problemes però el que ara vull destacar és que en aquest context 1734 torna a revifar la guerrilla especialment altra vegada al camp de Tarragona i eh, tornen a fer-se importants moviments des de l'exili i probablement el més important és la publicació d'aquest opuscle Via fora els adormits 1734 no és un pamflet, té més de 100 pàgines en el qual s'argumenta altra vegada i mirant ara molt clarament cap a l'opinió pública anglesa el fet de que hi ha un cas dels catalans pendent de resolució i que en aquesta guerra s'hauria de resoldre eh... eh en aquest, en aquest marc es veu, una, es veu molt difuminat però en, a, en, aquest, en aquest context el 1734 no m'estendré en aquest punt fins i tot s'arriba a crear una colònia un dels textos diu una nova pàtria per als exiliats que és la nova Barcelona del Banat de Tamesbar eh, que avui el Banat de Tamesbar és un espai una regió natural que avui està trencada entre Romania, Sèrbia i Hongria, i aquí és on es va fundar aquesta colònia Bé, eh, llistes d'exiliats voldria dedicar un parell de minuts si em permet el, eh, plantejar el tema del pensament polític com he dit eh, l'exili reflecteix el que havia estat el bàndol austriacista en el conjunt de la monarquia hispànica amb una majoria òbviament catalana però amb altra gent el punt de vista castellà queda molt reflectit en aquest text el teatro de desdichas gemidos y lágrimas de España y de los verdaderos españoles que por, con, creo que el tinc, sí, que por eh, concurrir a la libertad de su patria se declararon por el partido austríaco y han sido abandonados por los aliados, manifiestase el ningún motivo que han tenido para dejar al emperador y rey Carlos y desamparar a los españoles, dejándolos expuestos al furor enemigo quien han executado con ellos horrorosas crueldades» animas a los afligidos españoles para que puesten Dios su confianza, esperen, etc. etc. Bé, la, la, idea, la idea què treballen els austriacistes castellans és que l'arribada dels Borbons, els eterns enemics de la monarquia hispànica al poder a Espanya, ha estat un acte d'alta traïció, que de fet el que ha suposat és convertir la monarquia hispànica en una colònia de França i que per tant los verdaderos españoles són aquells que s'han resistit al domini borbònic. I bàsicament defineixen dues idees polítiques clau. La primera és la de monarquia moderada. Enfront d'una monarquia absoluta, caldria un altre model, el model d'una monarquia moderada, en la qual hi hagi contrapoders i en la qual especialment la noblesa i l'església puguin jugar un paper moderador del poder reial. I la segona idea que insisteixen, i que és una certa modernitat, és la idea de la llibertat de la pàtria, eh? la idea de que és una pàtria oprimida. En el cas català tenim grans autors com Josep Plantí o Francesc de Castellví, de qui he parlat abans. Josep Plantí planteja des d'un discurs clarament republicà eh, la idea de que diu textualment eh, que l'exili està compost per quatre nacions, i per tant, si s'ha de crear una colònia, aquesta colònia hauria de ser dissenyada per quatre sujetos, un respective de les quatre principals nacions que se supone formaran dicha nova província. és es castellanos, valencianos, aragoneses i catalanes. Eh? Castellans la Corona de Castella com a unitat política, Aragó, València i Catalunya com a unitats polítiques independents para que incurriendo a cada uno nombrando los de su respectiva nación, tomando la nota y explicación de su ánimo, formen las listas de los sujetos, etc. Francesc de Castellví, en, el seu, en el seu, les seves narracions històriques, dedica tota una primera part a explicar la història de Catalunya des dels seus orígens fins a l'època de Carles II. I aquí ell insisteix en aquesta mateixa idea. Diu textualment, he advertido con el trato de diferentes naciones», No hablo con los que fundamentalmente están noticiosos de la historia, que muchos que son considerados instruidos en la historia reciben notorias equivocaciones respecto a la España. Y no pocos creen que los reinos y provincias que contiene la España, a la excepción del reino de Portugal, tienen un mismo idioma, las mismas leyes, exenciones, costumbres y los mismos trajes. Contra que esta idea, Castellví explica. Eran estas naciones en el continente de España distintas en leyes, costumbres, trajes y... e idiomas. En leyes, como es de ver en sus particulares estatutos. En costumbres y trajes, lo advertirá el que viajare. En idiomas son cuatro distintos: esto es, portugués, vizcaíno, catalán y castellano o aragonés, que es el mismo idioma. Para tanto, el catalán es el idioma común, lógicamente, en aquel caso de. De, tres, de dues nacions, Catalunya-València, comptant que les illes es consideraven incloses dins del Principat. Bé, eh, diguem-ne que el teatre de desditges sempre busca la similitud amb la Bíblia i parla de l'exili com un nou poble d'Israel que ha hagut de marxar cap a la captivitat babilònica i, en canvi, el text de Plantí utilitza un altre model de tipus, diguem-ne, republicà. Eh? Parla de què el que Barcelona ha estat la nova Troia destruïda i que necessitem un Enees que ell identifica amb el rei emperador que ens ha de crear una nova pàtria i per tant caldrà que aquests refugiats seguint el que havien fet els que havien anat a Enees puguin crear diu una nova Hongria, perdó, una nova, un nou laci en terres d'Hongria i allà crear una nova pàtria que serà com Roma, en aquest cas la nova Barcelona. Bé, això és una mica un intent d'explicar molt de pressa el tema que espero que després, si podem, doncs puguem comentar-lo més, més, més àmpliament. Moltes gràcies.